tant, i tu? Igual. Poden de ser vores, no? Pues des de segon de batxiller. Ostres. Però tu te'n recordes quan? Són les 8 del matí, torna a arribar tard. Tota la nit estudiant, estic rebentat. A primera hora del matí el concert ja està ací. I mentre en classe estem tots adormits. Gregori Maya, oh, Gregori Maya, oh, Gregori Maya, oh, t'enyorarem. Ja no tenim patis, els passem estudiant. Pensant en el selectiu ens estem agobiant. Abans d'un examen a les 3 de la vesprada, un bocadillo de marit mos salvarà.